Bon dia, avui és el diumenge de les festes de Sant Simó, avui és 30 d'octubre i per tant avui hi ha la cercavila dels gegants de Sant Simó, la família Robafaves i la Liga. Endavant, Joana. Doncs sí, la cercavila és a punt de passar i els gegants de Sant Simó l'encapçalen. Aquests mesos després de l'estiu són més inactius, per tant, si algú té alguna idea o proposta per fer algun vídeo a Sant Joan de Marc, que ho posi als comentaris. Adeu!